78 també estava fet pols perquè el mecanisme no estava fet per sobreviure a les interpretacions d'Antoni. Gràcies per la presència de tots i de cada un de vosaltres en aquest acte de reconeixement en Antoni Guimari i a l'Homà. És un orgull poder presentar aquest acte a la sala del piano, un lloc emblemàtic de la música i de l'art. L'art és un element essencial de la història i del patrimoni d'un poble, en la seva expressió més noble. L'art ens uneix, però també ens demana tolerància per acceptar que moltes perspectives, visions distintes i fins i tot incoherents poden coexistir. L'art i l'artista ens ensenyen que la comprensió i acceptació d'aquestes diferències ens enriqueixen. Antoni Guimari, amb aquestes premisses com a referència, amb una gran part de la seva vida de dedicació a la Fundació ACA i a la seva incomparable obra musical, enriqueix aquesta història i el patrimoni de la nostra terra. Arribat en aquest moment, vull presentar la compositora i pianista Montse Orfila, que ha volgut participar en aquest reconeixement en la interpretació d'una selecció de les seves obres. Les obres que ens interpretarà són les següents. La primera, Meditació. La segona, Contemplant l'aigua de les Illes Balears. La tercera, Jardins del Castell de Peralada. La quarta, Signe d'aigua. I la darrera, Cinera. S'interpretaran totes seguides. I, per favor, donem una càlida benvinguda a la Montse Orfila.
aquestes belles composicions fa molt un motiu per de sentir també mirant les imatges. Avui, en Jacques Dupuy també havia de participar en aquest homenatge, ja degut a la situació actual de la pandèmia i que és persona de risc no m'ho ha pogut acompanyar, però m'ho ha fet arribar un escrit que és l'altre de mi que ara hi diré. Estimat Toni Pimoni, perdó per estar absent. Avui homenatgem com a músic, com a creador i artista, però també perquè se va ocórrer inventar fa més de 40 anys. Aquest acte teu d'abandonament del teu béns per crear aquesta fundació OACA, perquè soni la música del nostre temps a Mallorca, fa de tu, en el meu punt de vista, un home indispensable. Durant tot aquest temps, des del seu principi, la casa de Buja, les seves sales, la seva cuina, ha estat la trobada de músics de talent, compositors, intèrprets, d'intel·lectuals, de poetes, d'artistes. Avui et puc dir que, per analogia de pensament, et vaig comparar sempre, en certa mesura, el gran Jean de Buffet, el príncep de l'art en brut. Record, en gran nostàlgia, les trobades casuals al voltant d'aquesta gran taula ensobreçada i via discreció, on tots els artistes presents tornaven a crear un nou món. I aquest arròs brut, com els cuinaris en diverses ocasions. Tots estimam la teva música, i sent no està present en aquesta nit per motius de salut, per a gaudir embolcallant-me de nou i en directe amb les teves harmonies pianístiques tan peculiars, tan úniques per les seves princeses i subtileses. Hem tingut sempre una relació de gran amistat amb una mútua i respectuosa admiració. Avui confirmo i ratifico l'escrit que vaig fer sobre la teva música. Que gaudeixis d'aquest dia, estimat Toni. Una abraçada de Jean-Pierre Dupuy. Ha arribat el moment ara de fer el millor reconeixement en en Toni que poden fer, escoltar la seva música. Seguidament, escoltarem els darrers moviments d'una obra que seria Codors Pianístics, el Bosc 171, que van registrar ja amb el Cosendor Imperial, l'any 1983. Tant el CD 73, col·lecció contemporània de la Mediterrània, número 10. He escollit aquesta peça per les textures que aconsegueix i per la bellesa tímbrica i harmònica. Thank you.
compost 180. Va ser composada entre 1984 i 1987. Es va fer la primera audició del Col·legi d'Arquitectes que va presentar el compositor Josep Maria Mestres Escudrany. Anàlisis breus és un dels cicles més importants de l'obra d'Antoni Guimarães. Es tracta d'un conjunt d'obres curtes que li serveixen per explorar el piano en tota la seva totalitat. Estan ordenades per lletres de la A a la Z de l'alfabet català. Lamentació. Massa feixuc per portar-lo a la teva escarancesa,
Farà via, vorera, vorera, pel riu. Thank you.
de la col·lecció Música Blanca. És el CD 50, Unió de Músics, 2004. És una col·lecció de peces molt senzilles, però que regalen de subtileses, emprant només les tecles blanques del piano. Aquesta peça se titula Sentiments de tardor. Un aplaudiment carinyós i sentit en Antoni Guimari.